La celebració del Dia Internacional de les Biblioteques ha coincidit enguany amb una de les activitats gratuïtes que reuneix a més usuaris a la Lambert Mata de Ripoll. Es tracta d'un clàssic, l'Hora del Conte, a la sala Josep Maria Anglada. És una activitat que ja fem periòdicament, 2 dijous al mes. Normalment és el segon i el quart dijous de mes, a 2 quarts de 6 de la tarda. Animem a la gent de Ripoll i de la comarca i d'arreu que ens visitin aquí a la biblioteca avui i tots els dies de l'any i que gaudeixin de les nostres activitats, que en fem moltes i són gratuïtes i tothom hi és benvingut. En una data tan assenyalada, els responsables de la biblioteca ripollesa reiteren la crida a augmentar la participació, sobretot per part del públic adult. De fet, a totes les activitats culturals que es fan arreu, costa a vegades que la gent s'animi a assistir-hi, tot i que són molt interessants moltes vegades i en totes jo crec que pots aprendre un munt de coses. No tot s'ha de millorar perquè hi ha satisfacció per la resposta obtinguda a determinats serveis. Molts nens venen a buscar llibres infantils per tenir lectures a casa, a les escoles fem molts lots de llibres per les escoles, cada any en fem més. Llavors també tenim forces usuaris adults que venen a buscar això, les últimes novetats literàries, sobretot el dia 1 de cada mes. Reinventar-se de manera constant és un dels reptes que han d'assumir les biblioteques per garantir el seu futur.